començar ara ja la primera entrevista que tenim preparada, no? De les moltes que tindrem, que farem entre jo, Manel i Josevi i qui vinga. Venen les xiques de Museros, no? Presenteu-vos aquí, d'esquerra a dreta. Vale. Hola, soc Alba i això. Jo soc Paula. Jo soc Laura. I què voleu contar-nos? Hem organitzat una Museros Holy Festival, que és un festival de colors. Sí. I com ho hem fet? Pues, entre un grup d'amics hem organitzat això i pues és que varen vindre unes persones de l'Ajuntament que estava preguntant què festa volien fer i nosaltres vam donar la proposta de fer una Museros Holy Fest i ens varen dar un pressupost i hem fet camisetes i moltes coses. Hem contractat també a una tenda de pols de colors i pues hem comprat pols i tot això. Sí, si voleu passem a cridar-li a Neus. Neus és... Qui és Neus? Pues és la persona que va vindre a preguntar-nos i es va reunir moltes vegades amb nosaltres per a detallar lo de la Holy, no? Molt bé, pues anem a ello y a ver si hemos dado el teléfono. Mientras tanto, ¿podemos explicar en qué consistís el festival de Holy de los colores? Pues va a haber una... Espera, no cal. Hola? Hola? Sí, hola. Hola. ¿Me escolteu? Sí. ¿Qué tal? ¿Quién eres? Som de Ràdio Puçol, que... Vale. Que cridem sí. ahir per a que es contés més o menys com... Vale. Sí. Sí, però seguies en directe? Sí, estem en directe ara mateix. Vale, hola a tots. Disculpeu. Vale, molt bé, doncs... Presenta't qui eres i Sí. Què aneu a fer. Perfecte. Vale, és que ho estava escoltant per internet i crec que van un poquet de retras i pensava que era offline. Sí, disculpeu. Vale. Els nostres amigos no piguen. Molt bé, bueno, pues jo em dic Neus i estic fent un projecte de participació juvenil en l'Ajuntament de Museros i bé, ara, bueno, abans que res, felicitar-vos per l'aniversari i per molts anys més i moltes gràcies per atendre'ns. I el que us volia explicar és que del 5 al 14 de maig celebrem en Museros la 9ª Setmana de la Joventut, que per primera volta compta amb activitats proposades i organitzades pels joves del poble. Per contextualitzar-vos un poquetet, us explicaré que la programació d'esta edició forma part d'un projecte que van impulsar fa uns mesos les regidories de joventut i de participació, anomenat de la participació juvenil al protagonisme juvenil, o sigui, de la participació entesa com a assistència passiva a l'apoderament, no? És a dir, que els joves no són el futur, són el present i que tenen idees genials i molts bons propòsits que ens convé escoltar, i que els joves de Museros també són i fan Museros. I, bueno, en este plantejament doncs ens hem plantejat com un parell d'objectius, no? Així per explicar-ho resumidament. Un és resituar els joves en el centre del poble, és a dir, literalment programant activitats al vell mig del poble i metafòricament valorant-los com un actiu potent i legítim i no com personetes que encara no han crescut ni s'han desenvolupat i no poden aportar res de valuós. I l'altre, estimular la seva capacitat per fer propostes i executar-les. I l'Ajuntament es presenta com un mitjà facilitador i no com un mitjà director, no? I d'aquesta manera el que pretenem és consolidar la seva autoestima i validar el seu apoderament, la creativitat, l'autonomia, que senten que estem al seu servei i que confiarem en qualsevol cosa que es proposen. I així és com enguany, doncs, en la Setmana de la Joventut, tenim diverses activitats, però dos d'elles són com molt representatives d'aquesta línia que hem pres. Una és el Museros Holy Festival,
que bueno, ha anat allí a la ràdio una quadrilleta i ara us ho explicaran molt millor perquè estan treballant amb moltíssima passió i bueno, estan tots super desvanits. I l'altre és un taller de fotografia que impartirà també un jove del poble. Però jo crec que el millor per a il·lustrar-ho és això, deixar-los que parlen ells i que us conviden a gaudir també de tot el que estan fent amb molta cura i molta il·lusió. Molt bé, Neus. Una pregunteta. Bueno, dos, millor. La primera seria, en primer lloc, els joves de quina edat a quina edat són, i la segona seria com contacteu amb ells? D'acord, doncs respecte a la primera pregunta és un gran debat que mai no acabarà perquè bueno, els joves sempre s'han considerat no, com a partir de l'adolescència o la preadolescència, perquè cada volta s'espavilen més pronte, però com que va allargant-se la precarietat laboral i vital, doncs joves ja són de 30 a 35 anys. Nosaltres en aquest cas hem volgut acotar com... Bueno, la primera activitat, per exemple, la del Museros Holy Festival, l'hem volgut dirigir als joves que, bueno, a partir de nascuts en el 2004, els que van ja a primer de secundària, això ho van triar entre els organitzadors mateix, fins als que tenen 17 anys. Sobretot per una cosa, perquè és un segment de joventut que ara mateix en el poble no troben massa estímul. Perquè quan som més menuts doncs sí que estan a gos, van pel poble, fan coses, i quan som més majors també he donat que el poble està en el prou de València capital, que tampoc es programen moltes coses, doncs la gent acostuma a fer vida fora, no? I aquest segment de joventut estava com prou desatès. I, per exemple, l'activitat de la fotografia està encarada cap a gent més major, des dels 14 anys fins a 25, 26. Molt bé. Neus, aleshores... Sí, exacte. Sí, perdó. Vale, se m'havia oblidat. Doncs en aquest projecte integral que t'he anomenat abans, de la participació juvenil, el protagonisme juvenil, hem estat fent com també diverses línies de treball. Una era d'entrevistes i diagnòstic de la situació, entrevistes doncs, des de tot el personal de l'administració pública, de les institucions i també dels joves, que ha sigut també una miqueta com d'efecte bola de neu, no? Que es diuen en investigació social. Doncs coneixes a no sé qui, que coneix a no sé qui, a no sé qui, i així. I a banda també vam anar a l'institut a fer unes dinàmiques per a consultar-los d'una manera participativa què és el que voldrien fer en la Setmana de la Joventut. I l'any passat sí que es va fer una primera presa de contacte. Era la primera vegada que es feia, es va arribar fins a això, una pluja d'idees i poder programar un poquet a la carta, però enguany ja a través de, que potser vos ho expliquen ells després, a través de diversos jocs o tècniques vam aconseguir començar a esbossar quin tipus de Setmana de la Joventut voldríem i res, i d'aquest entusiasme va eixir una bona colla de persones que s'oferien voluntàries per a deixar-se l'ànima perquè estan treballant de valent en programar per a tota la resta d'una manera molt generosa la Setmana de la Joventut. Vale, Neus, moltes gràcies per atendre-nos i bé, que tingues molt bon cap de setmana i ara parlarem amb les xiques, a veure què diuen. Fenomenal, vinga, gràcies a vosaltres. I una salutació per a les meves xiques, que estic super orgullosa d'elles i molt agraïda pel que estan fent, estem aprenent totes molt. Vinga, adeu. Gràcies, adeu. Bon dia. Bueno, ja hem sentit la introducció neta i anem a passar a les protagonistes de la festa, no? Com va la idea? Per què triar-ho aquesta festa? Varen vindre els regidors de l'Ajuntament de Juvenil a l'institut a preguntar-nos què voldríem fer per a la Setmana de la Joventut. I com en aquest temps estaven fent la Holy Run de València i no poguérem anar, pues varen dir la idea de fer-la en Museros. I a poc pues varen decidir que en vegada de ser una Holy Run pues que siguiera un festival en un disco i tot això. I on seria això? En quin lloc? Encara no se sap? Pues sí, és en el nostre poble i hi ha un berenar en la plaça de l'Ajuntament, una xaranga que recorrís el poble
i després la disco móvil, que seria en un parc que es diu Les Palmeres. I ja teniu DJ i tot? Sí, DJ Misset. I on seria? O sigui, a quina hora seria això, a partir de quina hora? La disco móvil seria a partir de les 6:30 fins les 8:30. Per la vesprada, no? Sí. I a partir d'ací, quin dia seria? Ja ho teniu clar? El 5 de maig. El 5 de maig ja està ahí? Sí, O sigui, divendres. I bé, qui són les persones que formeu este grup? Pues son un montón, en plan, son 14 xiques de la mateixa classe i després els... com se diria? Els regidors de l'Ajuntament de juvenil. Sou tots de la mateixa classe? Sí. I cregueu que n'hi haurà molta gent, poco... A veure, no arribarem, crec jo, a l'aforament màxim, però sí que va haver bastant gent. I heu fet reunions, com ho heu fet per acabar de ser? Simplement una vespre fent-se un cafè o heu estat molt de temps ahí xerrant, moltes reunions? Contem-nos un poc. S'hem reunit moltes vegades al punt juvenil de Museros i al final, després de tallar moltes vegades el que és el festival, la Holy Museros Holy Festival, pues al final ja ho deixa tot molt bé i ja està tot perfecte. Quantes reunions aleshores? Més o menys? No, pues unes 3 o 4 totes les setmanes, des del dia que anàvem dir-ho. Des de quan esteu fent-ho? Des de fa un mes, 2? Un mes, sí, poc temps, perquè tampoc hem tingut molt per a organitzar-ho. Cregueu que s'haurien de fer més aquestes coses contra la joventut del poble des de les institucions per a organitzar festes? Sí, Per què? perquè ja que és la setmana de la joventut i és per als joves, pues crec que està molt bé que contem amb la nostra opinió per a que ens agrade el que van fer. Que en realitat no ho va fer ningú, sinó ho aneu a fer vosaltres. Sí. Està molt bé. I bueno, que teniu pensat, no sé, aneu a fer alguna rifa, vosaltres ahir farem una rifa. Sí, van fer una rifa, anàvem a donar un kit amb entrada, camisa i pols. La van fer per Instagram i ja tenim guanyadora i tot. Pues. I bé, en definitiva pues el grupet està ahí cohesionat, suposa, i no sé, n'hi haurà alguna cosa més a part que hagi tingut que veure en la participació aquesta en el procés participatiu per a decidir el Holy Fest? Hi ha algun talleret o algo? A lo millor fem algun taller per a fer customitzar-se la camiseta o no sé. I això s'acaba així? Vull dir, la participació s'acabarà fent en el Holy Fest este de Museros o continuarà en més activitats que no ho sabeu o ho sabeu ja? No ho sabem perquè nosaltres hem volgut organitzar aquesta activitat, però potser si donem una altra idea molt guai també i tot això, pues potser també participem. Estarem disposades? Sí, jo sí. Sí, clar. Però també estaria bé que mateixa nosaltres estem fent això i pues l'any que ve els caravana segon, que passen a tercer, pues organitzen. O sigui, que vagin passant els joves. Clar, perquè vosaltres quan els teniu? 14 i 15, sí. I esteu en segon de l'ESO? En tercer. En tercer. Pues us dic que en quart de carrera i encara no m'han tocat per participar, o sigui que està molt bé no sé si teniu museros. I bueno, la veritat és que quants habitats tenen museros, ho sabeu? Pues crec que 6.000. 6.000. O sigui que és fàcil contactar la gent. Són de 20.000, per exemple. Vull dir que... És xicotet el poble, sí. Se coneguen tots. I tot ho heu decidit vosaltres? El lloc on se va fer DJ, no us han ficat cap criteri o...? Nosaltres se vam organitzar i vam parlar el que volíem fer i tot això, i després se vam reunir amb l'alcaldessa i el cap de policia per a que ens donaren el vistiplau i que ens digueren el que sí que podíem fer o el que hauríem de canviar. Claro, més o menos com un assessorament legal, sí. Per dir-ho d'alguna manera. Bueno, pues que ho heu muntat tots vosaltres. I com se sentiu? Perquè realment en 15-16 anyets, no sé, està molt bé, no? Organitzar una festa per a tot el poble. Sí, pues...
Com se sentiu? No sé, expliqueu. Orgulloses també de nosaltres mateixes perquè no sabíem que podríem arribar a un punt de realitzar tant. I què diuen les amigues? No sé, res. Tots volen vindre i estan també molt orgullosos de nosaltres. I vosaltres el feu per amor a l'arte, vull dir, no guanyeu diners? No guanyem res. Bueno, no som diners, exacto. Claro. I també n'hi haurà barra o alguna aixina? Sí, n'hi haurà un berenar. Mira, primer és un berenar, després farem una xaranga per el poble i després ja anirem a fer el festival. I vosaltres heu tingut que ficar diners o l'ha ficat tot l'Ajuntament? L'Ajuntament. I, per exemple, el DJ és d'on és? És de Museros? Sí, és del poble, hem contractat amb el poble. I el que li aneu a pagar també heu ficat... L'Ajuntament, tot l'Ajuntament. Heu pressupostat vosaltres? Vull dir... Tots els pressupostos i tot, estem organitzats. A veure, tenim un grup que són els que organitzem, però dins d'aquest grup uns s'encarreguen del pressupost, un altre de la pols, un altre de les camisetes. I pues, el grup de pressupost pues, ha tingut que mirar el preu per a que no se passen de diners del pressupost que es dona a l'Ajuntament i que se queden curts. I pues, tot això sí. Lo que sería grups de treball, ¿no? Más o menos. ¿Y cuándo presupuesto tenéis, si se puede ir? Pues, es que eso no sé si puede ir. Sí, claro, si son comptes públics. Si és de l'Ajuntament, això ha de ser... Pues nos han donat 2.000 euros per a fer la festa. I vos han sobrat, heu gestionat bé? Està molt justet, sí. Molt bé. I, per exemple, en quin grup de treball esteu vosaltres? Com som de dreta a esquerra? És que n'hi ha un muntó i cada persona podia escollir i jo, per exemple, estic en pressupost, escollir el recorregut i entrenar el equip, cada vegada estan més d'un grup. Jo estic en el de la camiseta, estic en el del recorregut, també estic en... com se diu? Bueno, en fer publicitat per dir així, per Instagram, també... Xarxes socials. Sí, dur el compte oficial de l'Instagram. I ja està. I tu? Jo estic en lo de l'Instagram, lo de la publicitat, tot, també en lo de les camisetes i no sé, un muntó més, és que no me'n recordo, sincerament. Contemos un poco lo de las camisetas, ya que tengo así a membres del grupo de treball, en què consistirà això? Pues nosotros lo que volíem fer era donar treball a la gent del nostre poble i hem contactat en una tenda que és Atmosfera Sport d'allí de Museros i el que hem fet ha sigut demanar-li camises de diferents talles, en plan quasi totes de la M o no sé què i res, hem fet un logo per a la camiseta entre tots i això. I bueno, del recorregut, quasi tant tenim dues persones que són del recorregut. Quin criteri heu usat? O els carrers més grans? Pues el cap de policia ens va dir que podem elegir el recorregut que vulguem i que després ens donaria el vistiplau que no se'ls ha donat i pues ens ha dit que ens tallaria els carrers per on vulguem. O sigui, ens han deixat molta via lliure. Està molt bé, no? Sí. I si voleu, passem a parlar amb Marc Sicon, que és l'organitzador del concurs de fotografia analògica de Desenfoque Museros. ¿Vosotros sabeu alguna cosa d'això? Pues sabem que estarà fent fotos i després pues les imprimim o algo, però no se m'ha parlat amb ell. Claro, pues passem a telefonar-lo per a veure que mos cuente un poquet mentrestant. Bueno, estem telefonant a Marc Sicon. Si mos el vol agarrar. Sí? Marc? Sí? Som de Radio Pusol, que venim a que mos contes un poquet com està el taller concurs de fotografia analògica de Desenfoque Museros. Bueno, pues... A veure, és un taller que és el que ha de terme en Neus, que heu parlat en ell abans. I, bueno, el que se tracta és un poc pues, de passar dels convencionalismes i de la tècnica i fijar-se un poquillo més en l'entorn i limitar les captures, saps? Com en la tecnologia avui dia, pues, pots estar disparant fotos en tot moment i limitadament. El que volem és un poc que a l'hora de disparar la gent
es centren en lo que té al voltant i miren els 5 sentits. No sé si m'explique. Sí, suposa que... Sí. Digues. Marc, tu eres periodista, eres fotògraf, conta'm per... No, jo soc fotògraf, no soc periodista. I com ha contactat... Que, bueno, vas anar a tu pel teu compte o han contactat amb tu? Com sorgeix la iniciativa? La iniciativa va sorgir perquè, bueno, jo, així en el meu poble se coneguem tots i me varen parlar de Neus, de que buscava gent per fer projectes juvenils i jo pues, sempre he tingut iniciatives i sempre tinc idees i projectes i quedarem un dia, se presentarem, això, se coneguerem, li comenté un poc algunes idees que jo podria tindre per aportar per al poble i això, i van coincidir en algunes que a ella li va fer gràcia això, pues, el no ser professional, no introduir la fotografia a nivell professional. I xerrant ho vam fer lo més taller possible, per dir-ho d'una manera, perquè no tot el món també té les mateixes capacitats, però en este taller jo pense que qualsevol persona pot aprofitar totes les seves capacitats i els 5 sentits, no sé. Marc, aquí està enfocat el taller i el concurs, claro, contamos quan se va fer el taller, de què va i a qui va enfocat i després el concurs, ¿vale? Vale, clar. A veure, el taller es fa la Setmana de la Joventut de Museos. Aleshores, com a tal, només és per a gent jove. Per lo tant, entre 14 i 25 anys seria el públic. És un taller de que no cal dur càmera fotogràfica perquè ho anem a fer en càmeres desechables i en blanc i negre i en color. Al nivell de que els xiquets, pues, entre ells es comuniquen i això, de diferents edats, diferents cercles, i després es farà una selecció una selecció meua i després d'un jurat professional que és un filòsof que té una escola de fotografia, es diu Nicolás Llorens, i una xica del poble que és fotògrafa professional que es diu Juana Romeu, i ells faran una selecció més específica i després es farà un muntatge en els xavals l'últim dia de la maquetació per a l'exposició i es penjaran de forma estètica en la plaça del poble entre tots un poc. Tens dates per ahir, Marc? Com dates, perdona? Sí, dates de... Sí, clar, val. El dissabte 6 de maig es fa un poc el presentar-se, explicar-los al públic el que anem a fer i seran vora 3 hores els xavals per el poble, en les càmeres i això. Després, el jurat entre el dimecres i el dijous farà el fallo i el divendres, crec que és 12, o no estic segur, sí, 12, es fa la maquetació i es pengen les obres i després n'hi ha alguns premis, però no sé si es puc dir que són... Sí, bueno, això no si no tens que dir-ho, no ho digues, eh? No sé si puc dir els premis, però són guais. Els xavals se van a endur fotos i algun regale més. I quin és el criteri de... Claro, com has dit que l'objectiu no era el tema tècnic. Quin és el criteri que utilitzarà el jurat? A veure, també n'hi ha que pensar que Nicolás, per exemple, és filòsof, però ell és fotògraf, i Juana Romeu no la conec molt, però el que he vist del seu treball té molt bons retocs digitals. Aleshores jo ho plantejaré a mode de que no té un valor professional, sinó un valor instintiu de transmetre, més filosòfic, més poètic, per a veure la joventut quina mirada és capaç de reenfocar, perquè el projecte es diu Desenfoquem Museros perquè el que es vol arribar és
a que la gent del poble reenfoque el poble de forma de que no estiguem tot el dia per a les pantalles com avui dia es veu, saps? I el que volem pues, és que el criteri a avaluar siga més valoració instintiva i tal volta es valore l'equilibri de pesos, però això ja s'explicarà a l'hora del breaking ice del començament. I bueno, és que això tal volta si podreu parlar en ellos, en Nicolás i en Juana seria millor perquè ells, però bueno, és una mica aixina, no n'hi ha que valorar de forma professional, aleshores és una valoració artística més arbitrària, un poc més abstracta tal volta, perquè una foto desenfocada pot ser més bonica que una foto enfocada, saps el que vull dir? Sí. Pot agradar més. Aleshores, n'hi ha que deixar un poc de banda el tecnicisme, l'academicisme, etc. Vale, Marc, alguna cosa més que afegir? Pues res, que si se pot, després el taller intentaré dur-me-lo a algunes escoles o algo, i si algú de posar l'estiré interessat, pues mira, per a mi perfecte. I està prou xulo i jo penso que, entre altres coses, és per a fer-se valorar una mateixa entre els xiquets, que no hi ha discriminacions ni separacions entre ells, perquè és molt sovint que es veu i està molt guai per a les escoles. Jo penso que és un bon projecte. Vale, Marc, pues moltes gràcies per haver-nos atès i em sembla que vaig molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Adeu. Adeu. Tremolar capital, se'n montanes vergas, terratrèmol fatal, orquestrat des de dalt, terrorisme global, amenaça total, enviar soldats contra l'imperi del mal, seguretat nacional, arriba l'immigrant, delinqüent potencial que portarà treball, erosió cultural, fracàs escolar, la doctrina moral, controlant el rebat. Imatges, comentaris, mitjans de comunicació, sicaris, venent-se al més bon postor, meretius i mercenaris, venda d'informació, paraules i prestidigitació, quantes persones enganyades, manipulades, desarmades mentalment i amaestrades, pantalla plana, Dolby Surround i fatenales, overbooking en totes les sales, llums, càmera, acció, impressionant factoria de ficció, la realitat no ve de guió. Destapa la conspiració, llums, càmera, acció, impressionant factoria. Estem escoltant Llums, Càmera, Acció d'Espencat. Serveis d'intel·ligència i presidents assassinats, dictadures recolzades i algun cop d'estat, indústria de la guerra i documents classificats, fons monetari internacional. Bé, continuem així en l'entrevista a les companyes de Museros que estan organitzant aquesta festeta i bé, us volíem preguntar com, per exemple, com se pot inscriure la gent per a el que estem fent. La gent té que acudir al punt d'informació juvenil que està en Museros i l'horari és de 5:30 a 8 i té que agafar un full d'inscripció on té que omplir tot el que és necessari i entregar-lo ja i entregaríem el kit amb la camiseta, la pols i ja. I per una altra banda, què fareu en l'Escomòbil? Pues en l'Escomòbil tenim unes sorpresetes preparades i a més també des de dalt de l'escenari els organitzadors